La cuina d'en Jaume. Soc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem fricandó o vedella amb bolets. Hola a tots, soc en Jaume. Tornem a ser aquí, des de Sitges. I avui anem a fer fricandó o vedella amb bolets. La vedella amb bolets és un clàssic a casa nostra. I aquest any, a més, ha estat triat per la revista Cuina com a millor plat català de l'any. Triat pels lectors d'aquesta revista, esclar. No té masses ingredients, és un plat que no és massa complicat de fer i ja veureu que si el feu, condeix. El podeu fer d'un dia per l'altre i per 2 dies, cap problema. Ara que venen les festes, podeu fer el plat i deixar-lo preparat i simplement escalfar-lo abans del menjar. Deixem de xerrameca, anem a cuinar. Som-hi! Ingredients: 1 quilo de jarret de vedella, talls així de bonics, el caldo de pollastre o carn, un got de vi blanc, 2 cebes, 2 tomàquets, el pebre negre, la sal, l'oli d'oliva, el vi ranci, els rovellons, la farina de tot ús, els rossinyols, els moixernons, el julivert i farem un farcellet amb la farigola, el romaní, la canyella i 2 claus. Aquí tenim també el llorer i farem una picada amb una galeta, 6 ametlles, 6 avellanes, torrades, uns pinyons, 2 grans d'all i el julivert. I l'all. Comencem salpebrant els talls de vedella. Hem dit que podien ser de jarret, de llata, de tapa. La carnissera o el carnisser us recomanaran el millor que tinguin en cada moment. El salpebrem. I l'enfarinem. No ha de tenir gaire farina, la justa. Ara posarem els moixernons en remull. Jo ho faré en caldo, però es pot fer amb aigua, esclar. En una paella hi posem 2 grans d'all aixafats. I quan ja crispeixi l'oli, vol dir que és ben calent, i afegim la carn. Solament la marquem, gairebé volta i volta. Ha de quedar crua per dins i torradeta per fora. Malgrat que el fricandó s'hi posa llarg, jo no n'hi he posat.
ja que intento ajustar el greix al mínim dintre dels possibles. Un cop fregida la carn, colem l'oli i el reservem. Ara piquem la ceba. Hem posat una mica d'oli sobrant de la carn, ja colat, i quan comença a ser calent hi posem la ceba. La deixarem 20 minuts que es caramel·litzi. Piquem 3 alls i els afegirem també a la ceba. Ratllem els 2 tomàquets. I els colarem després per retirar l'aigua. Ara prepararem els farcellets d'herbes. Posem la farigola, el romaní, la branca de canyella i ho lligarem. I li clavarem els 2 claus o clavells. La ceba ja està llesta. I afegirem el tomàquet que hem colat. Si fossin tomàquets de penjar no caldria colar-los, ja que tenen menys aigua. En aquest punt també hi podríem afegir una miqueta de pebre vermell. En una altra paella o cassola saltegem els rovellons. I els reservem. Ara saltegem els rossinyols. I també els reservem. Posem el sofregit de ceba, all i tomàquet a la cassola. Podríem passar-ho pel xino o triturar-lo abans, però depèn del gust de cadascú. Nosaltres ho hem fet sencer. Hi posem un got de vi ranci o brandi. Una mica més, hem fet curt. Un cop s'ha reduït, hi posarem la carn.
El suc del plat també és bo. Colem els moixernons que havien deixat en remull, amb caldo. I els posem sobre la carn. També hi posem la resta dels bolets, els rovellons i els rossinyols. Fa goig aquest plat, oi? Enfonsem el farcellet d'herbes i posem les fulles de llorer i el got de vi blanc. També hi posem el caldo i el suc dels moixernons. I en aquest moment podem posar una presa o mitja presa de xocolata. Hem cobert la carn amb el caldo i també força els bolets. Ho tapem i ho tenim d'una hora a una hora i mitja fent la xup-xup a foc mig. Preparem la picada. Primer piquem les ametlles, les avellanes i els pinyons. I quan ja estigui ben picat, després hi afegim l'all, el julivert i la galeta. Un cop picat, posem caldo de la cassola al morter per després integrar-ho millor a la cassola. Falten 10 minuts perquè la carn estigui cuita i ja hi podem posar la picada. Sacsegem la cassola per remenar, no volem trencar la carn. També ho podríem acabar els últims minuts al forn. I aquí el teniu, el fricandó. I res més a dir que molt bon profit!